Iniciem la temporada 2013-2014 del Teatre Auditori de Granollers reforçant el conjunt de l'oferta escènica i musical de la nostra ciutat amb un nou projecte local que coneixereu a partir d'ara amb el nom d'Escena Gran. Escena Gran us convida a gaudir de més de 50 propostes que encapçalen les cartelleres de 3 espais locals que uneixen els seus esforços per facilitar-vos una extraordinària i variada programació escènica i musical a la nostra ciutat. El Teatre Auditori de Granollers alçarà el teló el dia 4 d'octubre amb el Ballet Nacional de Cuba dirigit per Alicia Alonso, que en aquesta ocasió presentarà una adaptació de la història de Romeo i Julieta amb el títol Shakespeare i les seves màscares. Les propostes de ballet continuaran amb un espectacle a càrrec de la companyia Ballet Carmen Roche, inspirat també en una obra de Shakespeare, en aquesta ocasió El somni d'una nit d'estiu, un espectacle que recomanem per a totes les edats. I finalment, la dansa tradicional catalana trepitjarà el nostre escenari amb l'Esbar Dansaire de Granollers i la música en directe de la Cobla Sant Jordi. La creació contemporània pren protagonisme gràcies a un acord de col·laboració amb la Fira de Teatre de Tàrrega, que ens permet presentar 3 propostes totalment innovadores. La de la companyia Insectotròpics, amb l'espectacle Caputxeta Galàctica, la companyia Ponte en Pie i l'espectacle Àrtica, i la presència del coreògraf internacional, Roberto Olivan, que de retorn al nostre país ens presenta el seu darrer treball A Place to Bury Strangers. Teatre clàssic, monòlegs i èxits de la cartellera teatral, nacional i internacional, també visitaran el nostre escenari, amb títols com Barcelona, Adreça desconeguda, Bona gent, Conversaciones con mamà i l'espectacle d'Espriu d'Oriol Brogi. Els melòmans i amants de la música de tot tipus poden obrir l'agenda i reservar-se per una oferta de concerts extraordinària, on la música clàssica sonarà sota la batuta de molts directors convidats, entre d'altres Salvador Brotons o Gai Van Bas, i amb formacions com l'Orquestra de Cambra de Granollers, Orquestra Càmera Musicae i la Banda Municipal de Barcelona. I tot això sense oblidar-nos de la lírica que cedeix el seu protagonisme a la sarsuela Katiuska, de la mà de la companyia Mil Notes. També us convidem a conèixer els nous treballs dels Pets, d'Índia Martínez, així com la nit de gospel amb Friendly Travelers. Com sempre, no volem deixar de recomanar-vos les propostes familiars, des de la màgia amb Mr. Snow, el circ amb la companyia Vaivén o els contes tradicionals teatralitzats dels Pastorets i el conte de la lletera, a més dels innovadors concerts de l'Orquestra de Cambra de Granollers en família. La nova temporada ha fet una aposta per seguir garantint una oferta molt variada i de gran qualitat. A més, no ho podíem fer sinó acompanyada de novetats per facilitar-ne l'accés i fer més completa l'experiència de viure l'espectacle en viu a la nostra ciutat i fent ciutat, amb nous horaris, avantatges per a la compra d'abonaments, actes de presentació i un nou projecte participatiu que s'anomena Espai Públic. Vine a descobrir-ho i recorda que ens pots trobar a la web www.teatreauditoridegranollers.cat, al Facebook, al Twitter i al YouTube.